A través de Canópolis nos basamos en 3 pilares sobre lo que es el bienestar animal. Entonces, en Canópolis aquí veréis que todos los animales están en libertad, vamos a decir semilibertad, porque no deja de estar vallada la finca, y no pueden campar por todo el parque natural. Ese sería el primer pilar. Para nosotros es fundamental que los animales puedan desarrollarse en libertad y seguir a los cuidadores y hacer grupos entre ellos, interactuar, cogerse la sombra o el sol, no sé, interactuar libremente. El segundo pilar es el de la alimentación natural, porque descubrimos que teníamos muchos problemas con los piensos de todo tipo, y eso dando piensos de gama alta. Yo hice toda una investigación a lo largo de muchos años sobre la alimentación y poder descubrir cuál era la dieta óptima para los perros. Es la alimentación que se da aquí cada día, es a base de carne y verduras, sin cereales, sin hidratos de carbono, porque los perros son carnívoros, los gatos lo son aún más, y esta es la dieta que hemos descubierto que es óptima para su bienestar. Esta sería la segunda. Y luego ya la tercera es un cuidado integrativo entre lo que es la veterinaria convencional y las terapias naturales para poder mantener a los perros con buena salud. Y entonces aquí en Canópolis veréis que se hacen sesiones de acupuntura, damos toda una serie de suplementos de plantas naturales, pues para la artrosis o para problemas de piel o bueno, toda una serie de cosas. Con todos estos 3 pilares lo que intentamos hacer es difundir como un método de cuidado hacia los animales que nos gustaría que se repitiera en otros lugares, ya no solo en casa, sino también en otros centros de acogida de animales donde muchos todavía están esperando sus hogares si es que llegan en jaulas. Una de las cosas más terribles que existen ahora en el mundo de la protección es esa, es que los animales tienen que yacer en jaulas, a veces hacinados en ellas porque hay demasiados, o las jaulas son muy pequeñas y salen muy poco de ellas. Entonces, estamos sacando a animales a lo mejor de situaciones muy precarias, pues de desahucios o de abandono y tal, pero los estamos metiendo en jaulas. Entonces, eso es lo que nos gustaría dar ejemplo con Canópolis, decir esto es posible si se hace con una cierta conciencia y unas ciertas técnicas, y se podría llevar a otros lugares. El refugi està dividit en 2 zones principals, no? Que és una part on estem ara, que és la part que nosaltres diem que és més santuari, que realment no és santuari perquè tots els animals que tenim estan en adopció, però sí que en aquesta zona tenim doncs, els animals que són més grans, d'edat, aquells que tenen algun problema de salut, com per exemple tenim un parell de gossos que tenen problemes de mobilitat. També tenim gossos que emocionalment doncs, han vingut molt tocats, que tenen molta por a l'humà perquè han viscut situacions de maltracte. Llavors, com que no volen molta relació amb l'humà, també tenim aquesta zona principalment aquest tipus d'animals. També n'hi ha d'altres que no tenen cap problema, però que per tamany són més petitons i potser és més convenient que estiguin en aquesta zona que tenim més cuidadors observant. I després tenim una altra zona del refugi que li diem la zona de la manada, no? Perquè allà tenim o derivem els animals que ens arriben, que són grans, de tamany, que són joves, que tenen molta energia, i bueno, és un altre ritme, no? Aquí el ritme és com més lent, els animals són més tranquils i es col·loquen a prendre el sol i tal, i els animalets de baix doncs, necessiten una miqueta de més activitat, no? Després també tenim la part de voluntariat, no? Que venen 3 cops a la setmana, i també tenim padrins que venen a passejar els gossets. Llavors, a part de sortir per dintre, no? Que sempre potser és molt més rutinari, també tenim l'opció de que els gossets que ho volen surtin a fora a passejar amb corretja pel parc. També és bo que alguns animals que venen de zones molt rústiques escoltin soroll de cotxes,
soroll de ciutat, perquè això també els hi facilitarà la futura adopció. Normalment nosaltres tenim tots els animals penjats a la web, amb la seva història, la seva edat i alguna fotografia, alguns vídeos, no? Llavors, la via principal que ens arriben futures adopcions és a través de la web, perquè el que intentem sempre, no sempre és possible, però intentem que la persona faci una miqueta de vincle amb l'animal abans d'emportar-se'l, perquè llavors, si l'animal no se'n va amb un desconegut, no? que dius, ostres, casa meva és això i ara me'n vaig amb aquest que no conec de res. Si ja hi ha una miqueta de vincle, l'adopció té moltes possibilitats de que vagi encara millor.